Per això dic que... Bueno, com ja sabeu, nosaltres vam acabar d'aterrar fa poc, fa 3-4 plenaris, i bueno, a nosaltres ens va arribar tot el totxo del reglament de participació, que sabem pues, ha costat molt de temps, suposo també sobretot als tècnics de l'Ajuntament, i que bueno, des de 2015 s'ha tombat, s'han fet esmenes, s'ha anat canviant les coses. I sincerament és que és un problema de concebir què és la participació. Jo sé que l'alcalde me dirà filòsof, però és que per a mi la participació, primer no entenc, clar, en el punt en què estem votant l'esmena que presento conjunta, jo directament no entenc per què ha d'haver una representació política en un Consell Municipal, saps? Partint d'ahí, vull dir-te, no entenc quin és l'objectiu que tenim aleshores quan en un òrgan que se crea consultiu hem d'estar nosaltres sense ningun tipus de pretensió més que ficar l'orella, intentar treure partit i benefici partidista. És el que trobe. Vull dir-te, és que aquest primer punt ja me xirria i clar, directament no puc votar mai a favor d'aquest punt. Ja després, els vostres temes que teniu, sobretot el tema dels no escrits, jo, uns ho feu sobretot pel vostre ego, un poc perquè l'experiència que heu tingut, jo vos entenc, però bueno, la nostra posició conforme dels no adscrits, jo penso que Carles, l'anterior portaveu, ja la va expressar i nosaltres en aquest tema no volem entrar. L'únic que passa és que, clar, jo trobo així dos vertients diferents de no adscrits. Trobo que unos ho fan de cara estan enfadats i s'ho prenen com algo personal, però els altres, en este cas el grup de Si se puede, no ho entenc que li facin això al company Eugenio, no ho he entès, però bueno, bé, són coses, divagacions meues. Bé, jo en si el que trobo com a fonamental és veure què és realment la participació. N'hi ha dos tipus de participació. Està la participació de crear fòrums de filòsofs, fòrums en el qual tinguem gent allí opinant i bé i pegant palmadetes en l'esquena i damunt en nosaltres allí, no sé què pintaria, i després estan realment el que jo pense que és el que s'hauria de crear, m'entens? És a dir, empoderar a la gent, fer que la gent participe, democratitzar el que realment estem duent a terme. Per això a nosaltres ens agradaria treballar en òrgans sectorials, crear assemblees territorials, les quals aquestes tinguen el poder absolut realment i poder dir que estem tenint davant un òrgan consultiu, com vulgueu dir-li, un consell de la ciutadania, me dona igual. Però bé, jo tot este tema de que poder decidir, no sé quin objectiu ha tingut, m'he llegit el totxo, he estat investigant altres models de participació en Xirivella, inclús en Brasil, i no m'agrada, vull dir-te, no m'agrada, i per responsabilitat anàvem a vindre així a presentar unes esmenes fins que ens arriben les del company Juanjo, i pensem que són unes esmenes acceptables per a començar, perquè jo també en un sentit de responsabilitat volem que comence des de zero, però que comence i anàvem a tirar endavant, però veiem que ni si aquestes esmenes se van a dur a terme, no puc fer altra cosa que seguir votant en contra d'este punt.